desayuno y me voy a la escuela, después estudio el Corán, Ah, vale. y después vuelvo y hacemos el té, después por la tarde volvemos. Si ells no es tenen per familiar, que nosaltres amb ells també. Aquí a Lleida hi ha dos nenes que han vingut de vacances a Sant Pau i ara estan amb el projecte Madrassa. No sé com li va dir que una dona no podia anar amb diversos homes. I relació, li va dir la nana que si era soltera o separada, que Per què no, passa. no? Clar, ma mare es va quedar molt xocada. Experiència molt bonica, que és molt gratificant, molt. Només de veure's, el començament sempre és dur. Acoplar un nen amb una família, fica't com vulguis, no té res a veure. Sempre és una mica dur, però bueno, sempre t'acabes encaixant, sempre. I els adults són nosaltres. Hem de demostrar que sabem adaptar-nos. A partir d'aquí, tot és bo. I no és qüestió d'agraïment, és qüestió de que te sents que tens més família.